Hi havia una vegada una petita nació que volia ser independent. Ja ho havia estat d'independent. De fet, era un dels pobles fundadors d'Europa, amb una cultura mil·lenària, les seves institucions, les seves lleis i un caràcter emprenedor que la va convertir en una nació gran i pròspera. Un mal dia, va decidir liar-se amb altres pobles per fundar el que més tard es va anomenar Espanya. De llavors ençà, la petita nació va veure com un darrere l'altre rebia forts atacs del poble veí que retallaven la seva llibertat i la seva prosperitat. En els últims 40 anys, malgrat la democràcia i un tímid sistema autonòmic, la nostra petita nació ha seguit patint la repressió i els càstigs del poble veí. Cada any, 15.000 milions d'euros van cap a Madrid i no en tornen. Per culpa d'aquest expoli, la nostra nació pateix mancances com el sistema sanitari, el sistema educatiu, atenció a la gent gran. L'estat espanyol no inverteix en les nostres infraestructures, no inverteix en el port de Barcelona, en els trens de Rodalies, el corredor mediterrani, els aeroports, les carreteres. Catalunya té molts recursos per ser un país, però sobretot un caràcter emprenedor, decidit i treballador. Hi havia una vegada una nació que volia ser independent per tenir l'oportunitat de construir un país nou i millor. Ara depèn de tu. Fes-ho possible. l'1 d'octubre, referèndum.